El Club Bàsquet Prat ja és matemàticament equip de play-offs a la categoria LEP Plata, una fita que ha assolit aquesta setmana amb la contundent victòria contra el Club de Bàsquet Tarragona per 184. D'aquesta manera, a falta de dues jornades per acabar la lliga regular, el conjunt d'Albert Canyelles assegura la tercera posició a la classificació amb opcions de lluitar-li la segona plaça al Sant Antoni d'Ibiza. Per mi, la veritat, molt de mèrit, perquè quan les coses en una temporada et van molt de cara i tot va bé, doncs és més fàcil, no?, estar en les posicions altes, però hem vist a la nostra lliga equips com, per exemple, Palma o Palmer, que ho han passat malament per canvis d'entrenador, canvis de jugadors, lesions, i els hi ha costat molt, i nosaltres ens hem refet, i una tercera posició lluitant amb Ibiza, amb Cartagena, amb tots els de dalt, amb tot el que hem patit aquest any i sense encara disponir del roster complet, penso que té molt de mèrit, honestament ho dic. Sí, crec que és molt important no baixar el ritme en aquestes dues últimes jornades que queden, perquè hem de preparar un play-off llarg i molt dur, i bueno, ja encara estem en construcció, no? I jo crec que aquests dos partits ens han de servir de cara a aquest play-off. Tot plegat després d'una temporada que va arrencar de manera irregular pels potablaves, sobretot degut a la gran quantitat de lesions i la inestabilitat d'una plantilla marcada per molts fitxatges, indisponibilitats de jugadors vinculats i debuts de jugadors dels equips inferiors. Tot i això, després de caure fins la sisena posició en la derrota contra el Cartagena, l'equip va aconseguir refer-se i consolidar un bloc de jugadors que a poc a poc han anat escalant a la classificació amb un molt bon joc acompanyat de bons resultats. Sí que és veritat que vam estar tots una mica frustrats, no?, per les pujades i baixades que vam tindre en quant a lesions, en quant a canvis dins de l'equip i tal. I bueno, jo crec que l'equip ha reaccionat molt bé, crec que el grup ara està molt unit i bueno, que arribem al play-off preparats, però ja et dic que tenim dues setmanes encara de molta millora. No és per falsa modèstia ni res d'això, però cal mirar els altres equips de la Lliga, partits que han jugat en baixa com els hi ha anat, no? Recordo Cartagena jugar a Sant Feliu amb dues baixes importants, van perdre, no? Altres equips que quan tenen baixes ho noten molt, nosaltres també ho notem, i per això mateix competir contra tothom com ho estem fent i quedar tercers matemàticament a falta de dues jornades, tia, penso que tothom ho ha de valorar. El CB Prat disputarà els play-offs d'ascens per segon any consecutiu i, a diferència de l'any passat, aquest cop, al no acabar primers, hauran de disputar totes les eliminatòries del recorregut, en total 3, per tal de tornar a assolir l'ascens. Si finalment s'acaba tercers a la lliga regular, es jugaria la primera eliminatòria contra el setè classificat. En canvi, si el Prat assoleix la segona plaça, seria contra el vuitè. Sí, la veritat és que també és maco jugar-ho així, perquè des del primer dia ja t'estàs jugant coses, no?, que pots quedar fora. Però penso que, bueno, hem de ser una mica més regulars encara. També és veritat que sense entrenar sempre amb els mateixos i sense tot el roster és difícil, però és igual, no hem de tenir excuses i hem de ser més regulars, no? I avui hem fet un molt bon partit, però amb certa irregularitat. Això hem de mentalment encara ser millors. Bé, primer de tot, entendre que els partits de fora de casa són molt complicats i que a la mínima que agafes un avantatge has d'intentar doncs mantenir-la o inclús augmentar-la, perquè, mira, et posaré com l'exemple de l'any passat, que anem a Zamora, fem un bon partit i aquí a casa perds i arribes als minuts finals patint inclús. Llavors, bueno, jo penso que hem d'anar amb molta ambició i no conformar-nos. Així doncs, el Prat conclourà la fase regular amb el partit a casa contra el Sant Feliuenc i la visita a l'última jornada al Benicarló.